A continuació, connectem amb la nostra corresponsal, l'Erke Saura, que es troba al Parlament de Brussel·les, on se celebra la cimera entre la Unió Europea i Turquia per decidir el futur dels refugiats. Com està la situació, l'Erke? Doncs sí, estem aquí a Brussel·les molt pendents ara mateix d'aquesta reunió que s'està efectuant entre els 27 països de la Unió Europea i Turquia. Turquia molt conscient que és una peça clau per resoldre aquesta crisi de refugiats que hi ha ara mateix a Europa i que és cada cop més insostenible. També es tracta d'una reunió que arriba dies després de que Donald Tusk emetés unes polèmiques paraules de cara als refugiats demanant-los que no vinguessin a Europa. Les mesures preveuen aprovar-se entre el 18 i el 19 de març, demanant, per exemple, que els refugiats es puguin deportar de Grècia a Turquia, mentre que Turquia també podrà deportar refugiats a Europa sempre i quan es faci de manera legal. Mentrestant, al Camp d'Idomeni la situació segueix sent insostenible. Es troben ja prop de 14.000 persones, la frontera és permanentment tancada després que estigués dies oberta, però la gent pogués anar entrant a Europa amb comptagotes. Això és tot des d'aquí, des de Brussel·les, seguirem molt pendents de tot el que pugui passar.